Hola amics, bon dia. Bueno, des de Nova York vull fer la crònica del partit de futbol. El partit de futbol va estar molt interessant i va, llàstima que va faltar molta gent. Havien de ser 12 i van ser 8. I d'aquests 8, el Carlac, de l'home, que tenia que fer de càmera, filmant-se, pues va tindre que jugar després de la seva intervenció, o sigui que va estar jugant de porter. Vam acabar molt bé el partit, i després vam anar a dinar. I crec que això ja va ser la despedida del curs d'estiu. O sigui que jo crec que fins al setembre no ens tornarem a reunir tots plegats. I li vull dir al Jordi Solà que és una llàstima que no hagués vingut i que segurament que el dia 1 de juliol que proposava ell per trobar-se per fer un dinar no podrà ser. Per què? Perquè ja s'ha vist que la gent no està per la feina i per anar-hi als puestos. O sigui que ningú hagués respost a la seva de dir despedida de 1 de juliol i quedarem doncs, pel setembre, aviam si al setembre hi ha gent que ja està tot més en forma i ens trobem tots. Vinga, que vagi bé. Fins la pròxima. Ja aquí i acabem. Ui.